El Miquel Porta té un currículum, quan llegeixes tot el que ha fet, home, és tan extens que no saps ben bé per on agafar l'entrevista, no saps per on començar. Per tant, hem arribat mitja hora abans a casa i li he dit, Miquel, primer, com et presento? Que a mi, si no vaig errat, m'has dit doctor i una de les persones que més ha investigat sobre tòxics persistents. Sí? I després dic, i per on comencem? Què hem de fer? Què els hi diem? Home, la vida és un joc d'equilibris, no? Com un petit quartet de música, no? Que no pot ser massa estrident en cap aspecte. Ens hem d'informar, ens hem de conscienciar, hem d'actuar i ho hem de fer sense angoixes, no? Amb tranquil·litat, en els temes de menjar, de medi ambient. Hem de veure que gaudim de molts avantatges materials a la vida, però cada vegada les tecnologies tenen efectes adversos. Per exemple, ningú proposa escollir entre plàstic i paper, però és evident que gastem massa plàstic i que el plàstic ens passa una factura. És evident que vivim més còmodament, però no ens està sortint gratis total la manera com es conreuen els aliments o el bestiar. Com podem minimitzar tots aquests peatges que són inevitables de tenir? Des de la diabetis i la infertilitat, i problemes d'aprenentatge i certes formes de càncer i malalties degeneratives com l'Alzheimer o el Parkinson, una bona part d'aquestes malalties, que no són trivials, que no s'hi val fer broma, tenen causes ambientals evitables. Per què? Perquè depenen bàsicament de què respirem cada dia, què bevem, què mengem i de l'ambient de treball. I hi ha una part de la contaminació interna que entra al nostre interior i que contribueix a causar aquestes malalties que la podem evitar. Mira, un cop hem parat la taula, no? Això és com, ara hem parat la taula, no? Una mica, a grosso modo, tot el que podem arribar a tocar. Ara sí m'agradaria que anéssim una mica més al tall. Sé que tens més de 400 estudis publicats, treballs publicats en diversos temes que estan relacionats amb el que estem parlant, i m'agradaria que em parlessis d'algun dels últims estudis que heu fet o que estigueu fent i que siguin significatius per dir, alerta que, mira què està passant, mira què està canviant, què hem de tenir en compte que no passi o no fer? Mira, l'últim estudi que hem publicat en una revista que es diu PLOS ONE replica, torna a trobar en la població nord-americana una troballa que ja l'havíem fet en la població catalana. I és que hi ha una part important de la societat nord-americana i catalana, són dos treballs diferents, amb la mateixa idea, que té nivells corporals, nivells interns dins de l'organisme d'aquests contaminants, una part important els té a concentracions molt elevades, a nivells molt elevats. Sempre diem que quan mires un compost d'aquests, les dioxines, els aftalats, el bisfenol A, el DDT, l'hexaclorbenzè, els policlorobifenils, dels centenars de compostos que trobem a l'interior del cos humà, quan el mires cadascun per separat, la major part de la població té concentracions baixes, té nivells baixos. I dius, bueno, potser no passarà res. Tot i que hi ha molts coneixements científics que diuen que les concentracions baixes, que els nivells baixos, al llarg de la vida també causen malaltia. O sigui, són persistents, encara que siguin baixos, per persistència també poden causar malalties. Sí, perquè hi estàs exposat cada dia. Alguns no són persistents, però hi estem exposats cada dia. I és com si ho fossin, al final, clar, si cada dia tens els mateixos, és com si fos persistent. Efectivament, no? I una troballa que jo crec que és força impactant és que quan en un moment determinat agafem una mostra de la població i mirem en la seva orina en quina part de la població trobem bisfenol A, que és un d'aquests disruptors endocrins, d'aquests contaminants no persistents perquè els excretem, però que imiten a les hormones i contribueixen a causar trastorns de tiroides i diabetis, etc. Quan en una mostra de la població mirem quanta gent té en orina bisfenol A, trobem que el 98% té bisfenol A. I això passa a Catalunya, a Japó, a Suècia, a Califòrnia. I el 2% que no en té, si aquesta gent la mires demà, també el tindrà. Sí, tothom.
tothom en té. El 100% de la població, en la seva orina, per exemple, detectes alguns d'aquests compostos que estem dient. Per què? Perquè, malgrat que els excretem, hi estem exposats cada dia. Però el que et comentava és, quan tu mires cada compost per separat, dius, la majoria de la població té concentracions baixes. Però quan tu mires tots els tòxics que tu tens, dius, sí, n'hi ha molts que el Jordi té concentracions baixes, o el Miquel. Però n'hi ha 2, 3, 4, 7, 10, 12 que els té a concentracions molt elevades. És a dir, ningú s'havia fixat, i mira que la idea és senzilla, i mira que els investigadors a vegades ens equivoquem, perquè anem una mica mirant i no veus coses molt òbvies, i dius, escolta'm, no mirem cada compost per separat, mirem cada persona, quants compostos té. És veritat que el Jordi els té tots a concentracions baixes? No, en té molts a concentracions o a nivells en sang, en orina, baixos, però en té una quantitat important a nivells alts. I, per exemple, als Estats Units, més del 10% de la població té 10 o més tòxics a dalt de tot, en el top 10, que en diem, a concentracions molt altes. I a tu, cap de nosaltres li agradaria ser dels que té DDT, hexaclorbenzè, uns quants policlorobifenils... Perquè, disculpi, tot això a concentracions altes. Amb repercussions... Ja deixem els que són de nivell baix, diguéssim, perquè com que no podem abarcar-ho tot, d'acord, diguéssim que aquests ja me'ls menjo, ja ho accepto. Ara, aquests de concentració alta, Miquel, no. I tant que te'ls menjo. Aquests me'ls menjo ben menjats. Cada dia. Però, sí, perquè més, ara parlarem d'on surten, perquè la gent, jo no tinc molt clar d'on surten, però aquests 10 a concentració alta, Miquel, aquests què em provoquen i me'ls puc estalviar? Sí. Ningú voldria tenir dioxines en el top 10, ser dels que va més carregat de dioxines i que el teu còctel tòxic, la teva càrrega, inclogui altes concentracions de dioxines, de policlorobifenils, d'aftalats... No, això no ho vol ningú. Què faig? Pensa en si pots menjar menys i de més qualitat. O sigui, tan bàsic i senzill, entre cometes, perquè després res és senzill perquè tot està una mica emmerdat, però... Clar, pels calés. Pels calés i molts cops també, perquè, i això també ho hem parlat, ara quan s'ha saltat d'un tema a un altre i no ho volia fer, però amb tu és molt difícil de no fer-ho. Clar, al final dius, molt bé, jo vull menjar ecològic, per exemple. Jo a vegades no tinc clar si aquella terra realment és tot lo bona i fèrtil. Els DDT, no?, que parlàvem? Sí. Quants anys estan a la Terra? És cert que tant als Estats Units com al Japó, o a Barcelona o a Alemanya, encara es troba DDT en molts productes làctics, mantegues, llets, i en tot allò que porta greix d'origen animal. D'acord. Aquí no tant dius, però... No, aquí també se'n troba. D'acord. És un fenomen molt planetari. Això a vegades ens fa tenir la reacció cultural i psicològica de, doncs saps què? Que passo de tot, que ja s'ho faran. Jo crec que això no és correcte, no és una bona idea, que crec que és millor intentar comprar productes làctics de més qualitat i carns de més qualitat, si pots. Perquè en principi no només el tema, perquè avui estem parlant d'això, però un altre dia parlareu d'hormones o d'antibiòtics en el bestiar, que va així. Però a Baltimore i a Milà i a Barcelona i a tot arreu, així. I als hospitals estem veient malalts que moren per gèrmens resistents a antibiòtics que han adquirit el malalt a base de menjar-se l'animal que tenia el germen resistent a l'antibiòtic, resistència que havia adquirit a la granja on els carreguen d'antibiòtics. És a dir, que el tema antibiòtics, hormones, etc., no sempre es pot tocar tot, com molt bé deies, en un moment determinat. Jo crec que, en general, intentar menjar aliments de producció ecològica és una bona idea. Que no és perfecte. Home, quina gràcia. Què hi ha perfecte a la vida? És que un dia van trobar PCBs amb un... Sí. És que no és tan fàcil criar el bestiar. És que a vegades paguem molt poc per 1 quilo de pollastre. Clar que hi ha una gran diferència entre 1 euro al quilo nou i 12 euros al quilo de pollastre, perquè clar, de seguida te'n pots anar a 20 i 30 euros. Un pollastre grandot de producció ecològica.
d'acord, però també t'ha de fer pensar en què a vegades penses, però què pot haver menjat aquest pollastre? D'acord? Per tant, jo crec que perfecte. Vostè vol coses perfectes. No, miri, s'ha equivocat de planeta. No, clar, escolti'm, comenci a mirar-se a si mateix, a veure si es troba, miri al voltant, perfecte no hi ha res. Però, home, jo crec que la producció ecològica s'ha d'apoyar, s'han de demanar més controls, ha de guanyar credibilitat, ha de baratir els preus, cosa que passarà quan comprem més gent, etc. Però això és una bona via. L'altra té a veure amb l'aire que respirem i amb el que bevem. L'aire que respirem i el que bevem. Això m'interessava, aquí volia anar. Realment és tan fotut l'aire que respirem, per dir-ho això a l'engròs? Mira, cada vegada que sorgeixen estudis ben fets, estudis d'investigació, separem els blogueros i tuiteros, amb tot el meu respecte, que jo també tuitejo i em poden trobar a Twitter, a Facebook i on vulguin, però compte amb el que a Twitter diu que investiga i després no publica res. Una font que sigui fiable, perquè jo vull... Bueno, doncs, mira, molt senzill, el CREAL, el Centre de Recerca en Epidemiologia Ambiental, que ara forma part d'IS Global, etc., el CREAL, o potser la Fundació Vivosano, o potser els diaris de qualitat, els que treballin amb naturalitat l'anglès, doncs hi ha l'Environmental Working Group, que per cert té una part dedicada a cosmètica molt interessant, disruptors endocrins en productes cosmètics, que també és un altre tema. Hi ha una revista fantàstica des del punt de vista científic i de divulgació en anglès, pagada pels contribuents americans, que es diu Environmental Health Perspectives, que té moltíssimes coses sobre nens, sobre productes domèstics, etc. Escolta'm, l'altre dia he comprat unes paelles a Clàudia i Júlia, és a dir, hi ha fonts d'informació que eren impensables fa 4 dies, hi ha fonts d'informació de qualitat. I què en traiem? És a dir, tu que més o menys les remenes totes i ha quedat claríssim, si m'haguessis de dir a nivell mediambiental alguna conclusió, si jo et pregunto un dia fent un cafè amb el trobo pel carrer Miguel, hòstia, aquest aire que estem respirant m'he de preocupar, m'he de comprar una mascareta, que veig que gent que va amb mascareta com passa a alguns països asiàtics, o tampoc n'hi ha per tant? Què diuen els de CREAL, què diuen tota aquesta gent? No és que no n'hi hagi per tant, n'hi ha per molt més del que estem dient. O sigui, el que està claríssim és que, en general, som bastant negligents. Els individus i els governs. Jo, lo de la mascareta, és una cosa que l'estic intentant, perquè vaig molt en bicicleta i l'estic intentant assimilar, perquè d'entrada no em ve de gust. Per tant, sé que me l'he d'estudiar. Ara, el que tinc clar és que els governs, amb tota la parafernàlia propagandística que ens distreu de 50.000 coses reals, ens passen tot el pes a nosaltres. La mascareta, el gimnàs, els aliments, l'ecologia, el dormir, cuidis per aquí, cuidis per allà, faci això, faci allò... Escolti'm, perdoni, però que on estan les polítiques? Una gran part d'aquests problemes són invisibles. Jo insisteixo, responsabilitat individual, sí, sí, individual, però a vegades estàs completament venut i estem aquí reciclant cosetes i resulta que les grans empreses contaminants de Catalunya estan de processó. Escolti'm, qui està controlant les empreses contaminants del món de debò? Han de ser les polítiques i els grans reguladors globals, perquè moltes vegades aquí no hi ha fronteres, ni estats ni res, vivim en un petit poblet que es diu Terra. Per tant, els grans reguladors globals, l'Agència Internacional del Càncer, Nacions Unides, l'OMS, etc., l'Agència Europea de Control de Substàncies Químiques, que ara està avaluant el glifosat, l'herbicida aquest, que trobem també per tot arreu. És a dir, les polítiques són les úniques que et poden defensar, perquè, escolti'm, jo no puc triar l'aire que respiro. Hi ha un estudi que va tenir certa transcendència, que es va fer una família sueca dels Palmer, si no m'estic confonent. Sí, bueno, jo no el vaig fer, però l'he difós. L'has difós, tu l'has difós. Bueno, sí. Ja que l'has difós, explica'ns molt breument de què anava aquest estudi, perquè tenia una proposta a fer-te al respecte, a més a més. Sí. Bueno, qualsevol oient el pot buscar si busca... Crec que està traduït, no ho sé. Suècia... Està traduït perquè jo... Hi ha una cooperativa d'agricultura ecològica. És una família que... Quan li pregunten per què no mengen ecològic, diu, és que és molt car, diu la mare.
Val, em donaria una mostra d'orina de cadascú i surt un nen molt simpàtic de la família i tots donen una mostra d'orina al dematí. I els hi analitza un laboratori molt competent perquè, a més, el petit estudi anecdòtic, diguem, està publicat i bueno, tots tenen doncs, aquestes substàncies plaguicides, compostos que provenen dels envasos dels aliments, tot això que dèiem. Ostres, i la noia, l'adolescent, li diu a la mare, quin fàstic. I aleshores, per art de màgia, aquestes coses que passen als mitjans de comunicació, tot el rebost, desapareix tot el que hi ha i tot s'omple d'aliments ecològics. I al cap d'unes setmanes, perquè això no passa de forma immediata, doncs tornen a analitzar l'orina, una altra mostra d'orina, i tots aquests contaminants han desaparegut, pràcticament tots han desaparegut. Què t'està dient? Està molt ben fet el vídeo, 2 minuts, perquè els mitjans de comunicació, els professionals ho feu molt bé i és molt persuasiu i molt honest. Què t'està dient? Que a curt termini els tòxics del teu organisme, una bona part desapareixen si menges diferent. Però hem dit que les malalties es causen a llarg termini. Una diabetis, un limfoma, una leucèmia, un Alzheimer, no passa d'un dia per l'altre. Per tant, aquest ritme de vida l'has de mantenir al llarg dels anys. I això a l'ésser humà ens fa molta mandra. Som molt dolents pensant a llarg termini. Però és el que hem de fer. La proposta deshonesta era, ve precedida d'una pregunta. Això, si ho féssim en lloc de Suècia amb la família Palmer, ho féssim amb la família Gràcia Puig de Poble Nou, passaria el mateix, creus? Jo crec que sí, és una hipòtesi. Pot ser que la realitat ens porti la contrària. I ara ve la proposta deshonesta. Si ho féssim, ja fa cara d'espantat el Miquel. L'hauria de ser si l'has vist, no, perquè... Fa cara d'espantat, ja. No, perquè ja... Ja te la veus a venir, no? No, ja n'hem parlat. I si des de l'Ets el que menges et proposéssim agafar una família, analitzar-ho i fer aquest estudi en 4 o 5 setmanes, si trobéssim escollir la família, el laboratori que fes els anàlisis, la gent que ho és... Això ho podríem fer o ho veus? Sí, jo això ho veig factible. Jo crec que això té un valor pedagògic molt gran, és a dir, no té el valor científic perquè és una sola família, però té un valor pedagògic perquè és real que en l'orina de cada dematí i de tot el dia hi trobem aquests compostos. Això és una realitat. Constantment estem parlant d'aquests estudis de contaminació interna. Això no és una xorrada. A mi m'indigna quan aquests blogueros cínics o ignorants menystenen aquesta realitat. Ben explicada, a llarg termini, no agafem manies d'avui per demà. Ara, que té un valor pedagògic, és claríssim. Per cert, el vídeo que comentem el patrocina una cooperativa de supermercats suecs. No passa res, no passa res. Què hi ha de dolent en què la gent que fa les coses ben fetes, com tothom que es guanya la vida, sigui un mestre o sigui un venedor d'envasos de plàstic, la gent que fa les coses ben fetes, un metge, un arquitecte, un advocat, un periodista, un electricista, què hi ha de dolent en què promoguin les bondats dels seus productes si ho fan honestament? Per tant, jo crec que és una cosa bonica de veure aquest vídeo i estaria molt bé de fer-ho. Crec que no és el mateix veure una família sueca, que tots són alts i rossos, que fer una família aquí. Aquests no són dels nostres, no? Aquests vols dir que deuen estar fent una altra pasta, no? Aquests no són... Sí, jo crec que tindria gràcia. Deixem la proposta sobre la taula. Amb tot el que has investigat fins ara, des de que vas començar, que tampoc no sé quin és el detonant, que et fes començar amb tot això i potser no té molt de pes, no ho sé si el té, encantat que m'ho expliquis. Però més enllà del detonant, en tots aquests anys d'investigació, quins han estat els descobriments, les troballes, fins i tot, potser coses que has pogut difondre i que veus que han calat en la gent com no t'esperaves, coses que t'hagin sorprès en aquests anys? El dia que vaig veure que en els tampons hi havia organoclorat, vaig dir, hòstia, perquè clar, és una situació perfecta per l'absorció, no? Amb la menstruació. Clar, són blancs, els blanquegen. Ara, acabo de llegir ahir que molt cartró reciclat, molt embalatge reciclat, que dius això és lo bonic, això és lo ecològic, porta bisfenol A, perquè el bisfenol A ja ha entrat en les cadenes de producció. Clar, Miguel. Bueno, noi, xaval, és així la vida. No, és que vivim d'una manera que a vegades és d'una inconsciència absoluta. Sí, però és que no som l'agència de consum.
És a dir, em sembla molt bé, però jo no utilitzo tampons, és igual, però i ja sé que la copa segurament és millor que... Ja, és el que deies tu, de ser una mica... Sí, cadascú que faci el que vulgui. Els tampons no han de portar organoclorats. Però això hi hauria d'haver-hi algú que digués no, perdoni, això és il·legal perquè és perjudicial per la salut i per tant ho fa de color natural, no sé quin és el color natural del component del tampó, i m'és igual, però que no sigui blanc. Totalment d'acord, i jo crec que es fa... A veure, hi ha professionals, persones i algun directiu de molt bona fe i que treballa molt. Però en general les institucions que ens han de protegir, l'Agència de Salut Pública de Catalunya, va ser diluïda, la seva autoritat va ser descafeinada després de ser aprovada per unanimitat, perquè tingués capacitat l'Agència de Salut Pública d'inspeccionar i multar a tots els departaments del propi govern. La seva autoritat es va diluir. És que Canadà, Suècia, Austràlia, les agències de salut pública, et poso un exemple, perquè clar, si no sembla que d'alguna cosa ens hem de morir, el que no mata engreixa i qui dia passa any empeny. Aquesta actitud tan catalana, i tan humana, perquè ho trobes a tot el món. No, perdoni, que això no és una maledicció bíblica. No. Això es pot arreglar. Aprovant institucions que controlen de debò les indústries tòxiques i les parts de l'administració tòxiques, que també n'hi ha, com n'hi ha de molt saludables. Hi ha moltes solucions, però en gran part jo estic totalment d'acord amb el que dius. Escolti'm, perdoni, jo cada dia abans de sortir per comprar una paella s'han de fer 3 màsters. És que m'hauria acabat l'anècdota de la paella i dues cosetes que em quedaven una mica així pendents, perquè ja és evident que podríem parlar de 20.000 coses. Una és les famoses etiquetes. A les etiquetes diu alguna cosa dels recipients on hi ha el menjar? No. No cal ni que ens les... És a dir, te la mires, mira, aquest dia precisament venia d'una televisió i dic, mira, necessito desodorant. Intento mirar l'etiqueta, pobra de mi. Clar, si no la miro jo, qui la mirarà? Si tu no la mires, ja mira-me. Clar, amb un desodorant la superfície és petita, la lletra és petita, i a sobre hi posen allò que és el codi de barres, que tapa tot. Si treus el codi de barres, igual la dependenta et renya. No pots llegir res, però quan ho llegeixo, jo no ho entenc. Perquè hauria de tenir... Un dels màsters hauria de ser en toxicologia, l'altre en química de no sé què. Jo intento saber medicina, i estudio medicina cada setmana, i vaig a sessions clíniques, etc. Escolti'm, vull dir, vostè m'està demanant... I després hi ha tots els processos industrials. T'ho prometo que per comprar una paella fa riure, però s'han de fer 3 màsters. No farem por, però si hi ha coses que se saben s'han de dir. I tot té incerteses, les causes de l'Alzheimer, del Parkinson, de la diabetis i de la leucèmia. Però és evident que moltes leucèmies, per exemple, doncs el benzè, que no es troben productes, doncs el benzè és una causa ben coneguda de leucèmia i també de leucèmies infantils, per exemple. I aquestes coses fan por, però si en parléssim una mica més, en lloc d'estar pendent del micronutrient A o el micronutrient B, i si em prenc aquest iogurtet o aquella llet, que això, a veure, si et fa sentir bé, Jordi, si et fa sentir bé, si prendre't això i l'altre et dona la sensació que et cuides, que menges més raonablement i tal, bé. Ara, jo penso que és un enorme error pensar que la cosa del cacau te l'has de prendre com un antibiòtic, perquè a vegades m'han dit quantes pastilles de cacau o quantes cosetes de cacau, quantes hores al dia i a quines hores. Dic, escolti'm, que això no és un antibiòtic. Vostè no pot esperar del cacau o de la soja o de patapim-patapam els mateixos beneficis que d'un antihipertensiu, d'un antibiòtic o d'un fàrmac d'eficàcia clínica demostrada, per molta publicitat que li posin. Vostè ho fa perquè miri, li agrada, però si això el converteix en un esclau d'aquest iogurt o d'aquesta llet, vostè no està fent una dieta saludable, perquè l'esclavatge és contrari a la salut, l'angoixa és contrària a la salut. L'estrès que t'autoimposes, per dir, ara m'he fotut un croissant, que està boníssim, però no em tocava, llavors ja gairebé com que ja no et sentarà bé, per més bo que estigui. A veure, jo, sincerament, en salut pública no ho sentiràs gaire, però jo soc partidari de l'hedonisme, d'acord?
sento molt, vull dir... No, estaria que ho diguis ara al final de l'entrevista, perquè si no encara haguéssim quedat per aquí. Home, com el Carlos Barral, els partidaris de la felicitat, el Ferreter i companyia. És a dir, sincerament m'agrada gaudir de la vida i dels aliments i menjar bé, i els dolços m'agraden i m'agrada beure alcohol. Ara, la publicitat a la que estem sotmesos és tremenda. A mi no em costa res estar-me d'una llonganissa, no prendre'n, o un croissant, si els veig de mala qualitat, sincerament. I estalvio calarons per aquí i per allà, amb xapussetes d'aquestes, que òbviament allò no és ni un croissant ni res, home, allò no és una llonganissa ni res. Ara, el dia que veig una bona llonganissa en una carnisseria del Pirineu o un bon croissant, doncs per aquí pel Born, el Bubó, el Hoffman, on sigui, sincerament, jo em gasto l'1,5 o 2 euros d'aquell croissant, però és que he deixat de prendre'n molts, i en gaudeixo amb tota tranquil·litat, i no penso per res, ni amb l'infart de miocardi, ni l'embòlia cerebral, ni res. No, hem de gaudir d'aquest, hem de gaudir de menjar,